Aquest matí s'ha donat inici a la 27a edició de la Càtedra d'Estudis Medievals de la Noguera. En l'acte d'obertura han participat el president del Consell Comarcal de la Noguera, Miquel Plensa, la paera en cap de Balaguer, Lorena González, la directora de l'Arxiu Comarcal de la Noguera, Maite Pedrol, i el catedràtic d'Història Medieval de l'UdL, Flossel Sabater, entre d'altres. La temàtica d'enguany és el gènere i feminisme, balanç historiogràfic i nous reptes, per revisar els espais de feminitat a l'edat mitjana i les perspectives que s'obren per a la recerca. Flossel Sabater ha dit que partint de la situació a l'edat mitjana es vol fer una reflexió de les problemàtiques actuals entorn de la relació de gènere. Sabater també ha destacat que, com cada any, professorat universitari molt especialitzat en el tema participaran com a ponents en la càtedra. És un tema molt actual, a vegades més del que pot semblar, i que a la vegada té unes arrels molt profundes, perquè clar, com s'ha generat aquesta convivència entre un gènere i un altre, com s'ha portat la societat, quin equilibri o desequilibri hi ha hagut. Per tant, jo crec que és un tema molt pertinent i per sort tenim especialistes de diversos països que han vingut. Farem una taula rodona centrada més en les problemàtiques actuals. A més de les ponències i els debats, aquest dijous es farà una sortida de treball de camp per visitar el monestir de Sant Joanista d'Alguaire, el monestir de Santa Maria de les Franqueses i el convent de Santa Clara de Balaguer. També aquest dijous, a partir de 6:45 de la tarda, al claustre del Consell Comarcal de Noguera tindrà lloc un concert de carregades de romansos i una degustació de vi del Castell del Remei i de productes locals. De tot plegat, n'ha parlat Maite Pedrol, que també ha destacat l'interès que pot suscitar una taula redona en què es debatran temes d'actualitat des d'una perspectiva històrica. Fer-les partícips, no? Perquè a vegades hi ha algunes ponències que et poden interessar, però sobretot una taula rodona on es debaten temes d'actualitat des d'una perspectiva històrica potser sí que té un interès més general, no? I després, si a més si ho acompanyes amb un acte més festiu com és un concert, doncs sempre ve de gust assistir. En aquesta edició participen una cinquantena d'inscrits. El curs està reconegut com a curs de formació permanent del professorat del Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya.